Veus poc cinema en català perquè no saps on trobar-lo? Avui et porto la solució. 3 eines perquè no et perdis res. Des del sofà.cat. Si busques pel·lícules o sèries en català a les plataformes de streaming, aquest web és per tu. Té més de 8.000 títols catalogats de més de 35 plataformes i et permet filtrar per gènere, durada, tipus de producció, etc. A més, hi trobaràs notícies, estadístiques sobre el català a les plataformes, bandes sonores i fins i tot un mapa interactiu amb projeccions en català. I si tens Android, també tens una aplicació que t'avisa quan hi ha nou contingut en català. 2. goitaquefanara.cat. Aquest portal també t'ajuda a trobar què hi ha disponible en català ara mateix. Té més de 27.000 títols catalogats, amb gairebé 6.000 disponibles en streaming i també en cinemes. Però el que més m'ha agradat és la seva extensió pel navegador, disponible amb Google Chrome, que et mostra directament quins títols tenen àudio o subtítols en català quan navegues per Netflix i Prime Video. I 3. El portal de cinema en català de la Generalitat. Hi trobaràs tota la informació oficial sobre estrenes, pel·lícules doblades i subtitulades i les iniciatives per fer créixer l'oferta en català a les plataformes digitals. Ara ja no tens excusa per no veure cinema en català.